En la pintura, per mi el de menys és la imatge. L'obra en si mateixa, vull dir, què conté que va molt més enllà de la imatge? L'esperit. L'esperit forma part de l'intangible. Per exemple, ahir un conegut meu explicava, diu, mira, estàvem prenent cafè, diu, tu creus que aquest cafè que ens estem prenent no volia ser llavor? I dic, home, sí, esclar, vol dir volia viure, no? Bueno, doncs, si no se l'ha deixat viure en aquest gra de cafè, què hi tenim aquí? Està claríssim, esperit. Llavors, clar, l'obra ha de tenir esperit. Home, sí, la trobem a la dimensió material, però es refereix a l'intangible, i en l'intangible hi hem de poder trobar l'esperit. És interessant perquè parles de llavor, parles de llavor, de vida, del més enllà, però al mateix temps íntimament relacionat amb la llavor. Animar-ho. I parles molt, per tant, d'anar als orígens. Que dintre d'aquest, bueno, això ja se n'ha parlat molt, vull dir que dintre, que el macrocosmos està dintre, no? Que vull dir que dintre, vull dir, l'home, doncs no sé, procura arribar molt lluny, procura arribar, doncs no sé, a Mart, a tots aquests llocs. Vull dir, anar a Mart hi podem anar ara mateix, això és una cosa que ho sap qualsevol pintor. Vull dir que no ens podem moure, no podem transitar en la dimensió matèrica. En l'origen hi era tot. Vull dir, quan érem nens, allà ja hi era tot. Allà ja anaves a la lluna i anaves a tot arreu. En les teves obres sí que hi ha un component que parles de la memòria, que parles de la història, especialment en el teu darrer projecte que vas presentar a la Galeria Van Dyck a Gijón, que interpretaves sobre la idea de Walter Benjamin en l'acte de la creació, que és un etern present. No és que s'aboleixi tot, sinó que la història hi té una consonància important. M'agradaria que m'expliquessis una mica. Tot està en joc ara. Tot es configura ara. Vivim en una contínua configuració. Clar, quan un pinta, per dir alguna cosa, dius, home, has de tenir respecte per tot el que s'ha fet. Però no en un sentit, diguem, catòlic, un respecte perquè sí. No, un respecte perquè agafes consciència, prens consciència a un esperit que no és teu, que tu hi participes. O sigui, els conservadors són els més revolucionaris, perquè l'esperit de la pintura és el mateix, des del primer dia fins a l'últim, si es fa amb el cor, és el mateix que podem fer nosaltres que el que fèiem fa 3.000 anys. O sigui, es podria dir, això que parlàvem fa una estona del sol, que la Rand deia, això, que està claríssim, que el sol cada dia és el mateix, doncs és contínuament revolucionari, viu en plena revolució. És una revolució que no s'ha aturat. Si parlem de la vida ordinària, en el millor dels sentits dic ordinària, és exactament el mateix. Vull dir, la gent quan creix, el màxim que pot fer abans de morir és haver procurat defensar al màxim el seu nen. No el nen des de la ignorància, sinó el nen des de la innocència. Innocència del que no té culpa. En la teva obra hi ha moltes referències a pensadors, a filòsofs del romanticisme alemany, sobretot. Home, cada vegada m'identifico menys amb el romanticisme, no? El que passa que sí que aquests que dius és més per la vertent de porció teosòfica i tot això, més que per la part romàntica. O sigui, el que més m'interessa és les Sagrades Escritures, o sigui, l'Antic Testament. A mi és el que més m'interessa. De fet, és l'únic que m'interessa. Dic a nivell de font, és l'únic que m'interessa. Però, esclar, la meva cultura ha posat tanta sorra sobre aquestes escritures que jo en sé molt poc. O sigui, vull dir, intentant-ho dir curt, no? Vaig llegir que l'Svitayeva deia, al respecte a Paul Celan, que tots els poetes són jueus. I, hosti, em va deixar molt parat això, què deu voler dir amb això. Al final, quan un entén que els jueus, d'alguna manera, el seu esforç és defensar o protegir o intentar arribar al màxim del significat en el llenguatge, o sigui, de la veritat en l'origen, doncs clar, tots els poetes són jueus. Sí, en aquest sentit, la cultura, sobretot les arts occidentals, estan molt fragmentades, estan molt especialitzades. Tu en aquest cas reivindiques el contrari, com a remar a contratemps, reivindiques establir una coherència, una dicotomia amb la poesia i amb altres arts també, amb la música. La música no forma part d'aquest món.
És l'única cosa que no forma part d'aquest món. O sigui, la música, vull dir, referint-nos a l'impuls, jo crec que és l'únic impuls que no arriba a la dimensió vivencial. Els músics que són sensats i humils, i jo m'atreviria a dir que persones, reconeixen tots que no se senten creadors. Molts sí que reconeixen que és com recollir coses, que no crea res, que recull les coses que ja estan fetes, que són patrons que ja estan fets. La pintura potser és de les tres disciplines aquestes que parlem la més humana. La més humana. Perquè la poesia seria la més natural. El que m'agradaria ser és pintor perquè és a la que jo puc aspirar. Jo a ser poeta no puc aspirar a ser poeta, i a ser músic no m'interessa. No m'interessa per això que et dic, perquè crec que és una cosa que va més enllà de... Bueno, no va més enllà, ve de més enllà. Bé, podem parlar, per anar acabant una mica aquesta xerrada que estem tenint, del projecte a la Fundació. Ara estem al mes de desembre, estem parlant 3 mesos, 4 mesos vist abans que comenci, això és un bon moment també per pressentir abans de fer l'obra. Jo prefereixo això, que farem. Sí, perquè en la part de gestació hi ha molta més veritat. Jo quan ja estigui tot pintat, involuntàriament el que jo no hagi sigut capaç de fer, racionalment, o sigui, amb tota la corrupció que som capaços de generar amb la raó, vull dir, intentaré tapar totes les carències que jo hagi pogut tenir com a... M'entens? Bueno, doncs estic en el punt de que sortíem de lo del Benjamin, que és la denúncia al progrés tecnològic, o sigui, el Benjamin agafat per aquesta via, i llavors, quan vaig acabar això de Gijón, un amic, un molt bon amic, vull dir que valoro molt el que em diu, em va... Home, hauries de, ara, després d'això, hauries de mirar de pintar amb una mica d'esperança, no? Perquè la gent necessita això. I jo estic d'acord amb això. Estic completament d'acord amb això. Vull dir que no n'hi ha prou amb evidenciar el que va malament i per què va malament. Ara el propòsit és, a sobre, a més, intentar donar alguna clau de llum per posar-hi esperança. Tinc la responsabilitat, si es queda posar algun mínim d'esperança, que aquest mínim d'esperança se sustenti en un possibilisme, en alguna que sigui possible, perquè clar, si esperança és que jo ara aquí pinti un cel blau i vull dir un món ple de flors i violes, vull dir, home, que s'esperanci el tot està molt bé, l'alegria de vivir del matís està molt bé, però jo no puc, si parlem d'esperança, de transcendència, de sublimar-se a un mateix, on podria estar? En l'esperit. I en quin esperit hauria de ser? En l'amor. I en quin amor hauria de ser? No hauria de ser en el de voler, hauria de ser en el d'estimar, no? Si en l'amor hi ha dues potències, que és la de voler i la d'estimar, conjuguen dues potències, ha de ser més la d'estimar que el de voler. Pot molt més l'estimar que el de voler, perquè dius, home, l'amor, el meu amor és molt gran. No, el teu amor és tan gran com gran és l'univers. Llavors, si fóssim capaços d'estimar-nos totes les coses per igual, i sense discriminar, llavors estaríem parlant d'amor, no? D'amor de veritat, d'un amor que estima. Partint d'aquesta base, l'esperança podria ser que ja que ens han abandonat i la gent no ha sigut capaç per si mateixa de donar-se'n que ells eren els amos del món, de que tothom és l'amo del món, ens han abandonat completament. O sigui, allò que parlàvem, no valem ni la bala que ens mata. Ja directament ens posen verí en els menjars que paguem nosaltres per anar-nos infectant d'enfermetats. Estem abandonats. Llavors la gent per força què haurà de fer si vol viure? Manar. Manar en la seva vida, manar en el seu esperit, de dir, jo que m'he d'estar aquí, jo he d'afrontar la vida, o sigui, aquesta llum, amb el millor esperit possible. O sigui que el resultat ha de ser l'esperit. I s'ha de viure en l'esperit i per l'esperit. Molt bé, una mica això. Xavier, doncs aquesta endreça, a veure com surt aquest mes de gener. Febrer, que seran els mesos que estaràs treballant intensament a Berlín, que és on treballes, on resideixes, on et concentres amb la teva obra, i que de tant en tant et regales aquestes visites a Barcelona per poder explicar les obres, per poder treballar en projectes. Bé, esperem que veurem el resultat el mes de març, abril, i gràcies per haver sigut aquí entre nosaltres i explicar-nos tota la història que hi ha al darrere del projecte.